van decidir utilitzar les xarxes socials com a mèdic per transmetre aquests coneixements i ja que avui en dia formen part de la quotidianitat d'una part prou representativa de la societat i són una peça clau en la socialització dels individus que hi tenen accés, on s'hi creen una identitat i es posen en contacte i s'interrelacionen amb persones i col·lectius amb interessos comuns. Van crear tres perfils en tres xarxes socials diferents, Facebook, Instagram i Tumblr, i ens van posar el nom de Vanitas del Barroc, i durant el període d'un mes aproximadament vàrem anar introduint continguts. El nostre treball de camp va consistir en controlar el seguiment i la resposta que va tenir la informació publicada i extreure la informació que podeu veure a la diapositiva, que va ser bàsicament controlar el nombre de seguidors, el nombre de visualitzacions del contingut, el nombre de comparticions i el nombre de mencions que feien altres usuaris sobre el nostre contingut. Totes aquestes dades ens proporcionen les xarxes socials en si mateixes, que et van indicant quan t'obres un compte la fortuna que té la informació que tu hi publiques. Per tal d'establir els patrons de comportament dels usuaris que ens seguien, van decidir establir aquestes variables i les vam anar modificant per veure com els usuaris responien a canvis en el valor de... Vam establir el valor de la novetat, el valor de la qualitat de la informació, la periodicitat de les publicacions com a nivell de... per anar vegent si la constància era un valor que els usuaris apreciaven i la relació de la informació que nosaltres publicàvem amb la cultura pròpia dels nostres seguidors. Per tal d'analitzar tota aquesta informació vam decidir buscar una mica de marc teòric i aquests van ser els autors que veieu a la pantalla i conceptes com l'hàbitus de Pierre Bourdieu, el postmaterialisme de Engelhardt, la reproductibilitat mecànica i el concepte d'obra de Benjamin i en especial les aportacions de John Berger sobre Benjamin. Pel que fa a McLuhan, les seves teories sobre el medi i el missatge. Goffman ens va ajudar amb la seva teoria sobre l'interaccionisme simbòlic i de Baudrillard també vam extreure el concepte de simulacre. Llavors, a partir de tota la informació que vam extreure de l'experiència pràctica i els conceptes que ens han proporcionat aquests autors, vàrem extreure una sèrie de conclusions. I ara la Jasmina ens parlarà sobre aspectes metodològics. Bé, com m'ha explicat el Biel, les xarxes socials que hem utilitzat en aquest experiment han estat Facebook, Instagram i Tumblr, perquè són xarxes d'abast mundial que tenen una extensió en anglès i en espanyol i que tenen un funcionament prou diferent com perquè el resultat sigui comunicable. Perquè tots vosaltres us feu una idea de quin és el tipus de xarxa amb què treballàvem i a quanta gent podíem o preteníem arribar, us podríem preguntar quants teniu perfil a Facebook, a Instagram i a Tumblr i veuríem com la quantitat varia en cada cas de forma clarament descendent. Això es deu que Facebook és la xarxa social de l'abast mundial principal en aquest moment. Recull un total de 1.350 milions d'usuaris i és una eina de connexió, el material de la qual és informació personal i tot aquell contingut compartit de forma voluntària per als usuaris. Nosaltres esperàvem a Facebook trobar una difusió bastant gran degut al volum d'usuaris, encara que aquesta fos de forma molt superficial o arribés només a un cercle limitat. A la pantalla podeu veure una captura del que seria la nostra pàgina a Facebook. Instagram és una xarxa social i aplicació mòbil que serveix per a compartir fotografies i vídeos d'uns 15 segons i majoritàriament també de contingut personal. Recull un total de 300 milions d'usuaris, 1.000 milions d'usuaris menys que Facebook, i esperàvem rebre un cert interès del públic, incitat sobretot per l'estètica de les nostres imatges, que estan ubicades a la xarxa a més gràcies a l'ús del hashtag. Els hashtags o etiquetes són cadenes de caràcters d'una o diverses paraules concatenades i precedides per un coixinet o almohadilla, que serveixen per identificar i reunir totes les publicacions agrupades sota aquesta mateixa etiqueta. Com abans podeu veure una captura de pantalla de la que era la nostra pàgina d'Instagram. Finalment, Tumblr és una xarxa social que ens permet compartir textos, imatges, vídeos, àudio, un llarg, etc. però que a més permet a l'usuari configurar-se el seu propi imaginari recollint a la seva pàgina tots aquells continguts que li resultin interessants. Tumblr recull un total de 69 milions d'usuaris, sent la xarxa més petita, i per tant esperàvem aquí una menor resposta o difusió donada aquesta poca quantitat,
però motivada en canvi per un interès real gràcies a la possibilitat dels usuaris de buscar específicament el contingut que responia als seus gustos personals. Podeu veure la captura de pantalla de la nostra pàgina Tumblr. I per a compartir les imatges vam establir un format de publicació que consistia en penjar una imatge cada 2 o 3 dies identificada amb el seu títol, autor i data de realització i amb un petit text descriptiu en 3 idiomes, el català, el castellà i l'anglès. Aquest text havia de ser petit per a no saturar el públic que ens visitava i havia d'estar obligatòriament relacionat tant amb les vanites com amb la imatge concreta que havíem escollit. La publicització, però, com ha comentat el meu company, es va anar variant un cop iniciat l'experiment per veure si aquesta periodització variava la resposta del públic. A l'hora d'observar els resultats, ens vam trobar que Facebook era la pàgina que havia rebut més nombre de seguidors, un total de 119. Però aquests seguidors responien en el 100% a persones del nostre àmbit que havien estat convidades a seguir la pàgina des d'un bon principi. Això reflexa en el fet que quasi el 70% dels nostres seguidors són joves d'entre 18 i 24 anys que responen als nostres amics i companys de la facultat. A més, es veu en el fet que els likes individuals i, per tant, l'interès que hi posava la gent no han estat pràcticament gaire significatius i han anat disminuint clarament amb el temps, com veiem a dalt a l'esquerra. De 119 seguidors, la publicació amb més èxit ha sigut la primera amb només 17 likes. En el cas d'Instagram, hem aconseguit menys seguidors, només 20, però aquest nombre més reduït respon també a un cercle de persones del nostre àmbit molt més reduït. Per tant, a Instagram hem aconseguit seguidors reals. S'ha de matisar que d'aquests seguidors reals, només la meitat d'ells posseïen perfils amb un interès artístic o estètic, mentre que l'altra meitat eren usuaris en busca de seguidors i likes fàcils. Tot i així, ha sigut la xarxa on hem tingut un nombre més gran de likes, amb un total de 111. Finalment, a Tumblr, hem aconseguit només 26 seguidors i tot i que en comparació tenim menys likes i menys compartits, els nostres seguidors han mostrat un gust genuí per a les publicacions que fèiem. No teníem cap ni un seguidor del nostre àmbit i tots els blogs que hi han participat tenien interès i havien configurat blogs amb contingut artístic. En alguns casos, fins i tot, exportant les nostres publicacions a les seves pàgines. Tot i així, eren usuaris molt menys actius a la xarxa que en les altres dues. Podeu veure que en l'última gràfica es comparen els likes de les 3 xarxes, tot i que aquí no hem tingut en compte el número de seguidors en si. I a continuació passem a analitzar les problemàtiques que hem anat trobant durant la recerca. Doncs, després d'analitzar els resultats del nostre treball de camp, hem arribat a una sèrie de problemàtiques, les quals hem agrupat en 3 categories. A continuació, plantejarem cada problemàtica recolzant-nos en les teories dels sociòlegs que el meu company ha esmentat al començament de la presentació. La primera d'aquestes problemàtiques és la difusió. És important remarcar que la nostra intenció inicial no era arribar a un nombre determinat de seguidors. És per això que la difusió per part nostra no ha estat modificada durant el transcurs del projecte, malgrat poder observar que teníem un dèficit de seguiment ja des de primera hora que vam començar. Per poder entendre els resultats que hem obtingut, ens hem recolzat, entre altres, a la teoria d'acció del sociòleg Pierre Bourdieu, la qual gira entorn a conceptes com hàbitus o capital. Bourdieu parla de diferents capitals. Aquests capitals cada individu els va acumulant al llarg de la seva vida. Per exemple, alguns d'aquests capitals són el capital social, que seria la xarxa de relacions que té cada persona amb unes altres, o el capital cultural, que seria la quantitat i qualitat i tipus de cultura que aglutina una persona en si mateixa. La quantitat d'aquests capitals i de tota la resta dels quals parla Bourdieu formen l'hàbitus de cada persona. El concepte d'hàbitus entén que cada individu actuarà i pensarà d'una manera determinada segons la seva posició en l'estructura social. Per tant, segons els nostres resultats i les teories de Bourdieu, podem dir que ha sigut a Facebook on el seguiment ha estat exclusivament per part del nostre capital social, és a dir, familiars, amics i coneguts que tenien un compte de Facebook.
En canvi, a Instagram i més clarament a Tumblr, el seguiment ha sigut per part de persones que comparteixen el nostre capital cultural, però no el nostre capital social. Per altra banda, la utilització o no d'etiquetes o hashtags també ha esdevingut un fet significatiu en el nostre projecte. En l'àmbit de les xarxes socials, la manera més simple i alhora concreta de connectar persones amb els mateixos interessos és mitjançant el hashtag. Ens han seguit persones amb el nostre capital cultural, com ja he dit. Per tant, el hashtag seria una manera molt eficient de manifestar el nostre capital cultural. Per altra banda, i referint-nos a un altre sociòleg, parlem d'Erwin Goffman i la seva teoria de l'interaccionisme simbòlic. Aquesta tendència sociològica parteix del fet de que tota interacció social és una actuació. Aquesta actuació o performance es dona per part de cada individu, el qual vol presentar la seva imatge davant de si mateix, però també davant de les altres persones. Per exemplificar aquesta idea, concretament Goffman utilitza el model dramatúrgic i fa analogies entre un individu qualsevol i un actor de teatre. Llavors, segons Goffman, cada persona, com ja he dit, es crea la seva pròpia imatge i ho fa mitjançant símbols que pot reconèixer i obtenir del seu entorn. Actualment podríem dir que qualsevol imatge de la cultura de masses és un símbol reconeixible per la majoria de persones. Però, en canvi, el gènere artístic de les vanitas no pertany a aquesta cultura de masses i, per tant, només és un símbol reconeixible per una quantitat reduïda de persones. Per aquesta raó, segons les teories de Goffman, la falta de difusió del nostre treball per part dels nostres seguidors podria estar causada pel fet que les vanitas no són un símbol reconeixible per la majoria d'usuaris i per això no la poden utilitzar per a la creació del seu perfil a les xarxes. No coneixen les vanitas, no les relacionen amb ells i no les comparteixen. Passant amb la segona problemàtica, que és la falta d'interacció i resposta, i seguint amb el que deia la meva companya, ens hem trobat que el contingut de tipus acadèmic és aliè al que està acostumat a trobar-se l'usuari i produeix un xoc cultural entre alta i baixa cultura. És a dir, nosaltres com a usuaris anem baixant pel Facebook i anem trobant una foto d'un gatet, l'amic amb la seva nòvia, unes sabates, una broma, i de sobte posem una obra d'art amb tota l'explicació en un sentit més profund. I això provoca un xoc. Bé, tornant a Goffman, que considera que el pensament de l'individu està format per l'acció social. És a dir, que cal que les dues parts estiguin directament implicades i actives. I això, amb el format timeline, no es dona. Perquè, bueno, com podeu veure en aquella imatge, el format timeline és una tirallonga de continguts que es van succeint els uns als altres, que són molt variats entre ells i normalment són d'assimilació molt ràpida. Què vol dir això? Que són continguts que no requereixen molt esforç intel·lectual, perquè el que busca l'usuari és seure i, per d'alguna manera, distreure's. No hi ha una intencionalitat en allò que troba, sinó que va rebent, va absorbint i si li entra una cosa bé i si troba una altra també. Per tant, no hi ha predisposició a assimilar uns continguts que requereixin esforç intel·lectual. Doncs, per altra banda, seguint amb el timeline, amb el format de timeline, ens trobem amb el concepte de una societat que està saturada per la imatge, que això ho tracten autors com Ingerhardt. Aquesta societat saturada per imatges el que provoca és que aquestes imatges vagin perdent el contingut més profund, que quedin en un contingut més superficial, que es vagin desprenent del que volien dir originalment i que acabin sent, com tracta Body Art, un simulacre. És a dir, una imatge totalment buida que esdevé un símbol que de fet l'usuari pot assimilar com pot ressignificar i pot reflectir la seva experiència. De manera que un fenomen que hem observat al nostre projecte és que les imatges sense cap explicació, una imatge artística sense cap explicació o una imatge artística amb una explicació que faci referència a elements de la nostra cultura actual tenen més èxit que no les imatges que estudien el context original de la imatge. Per tant,
Aquí veiem que l'usuari podria prendre aquestes imatges com a símbols, com a la meva companya, per construir la seva identitat en la xarxa, però que no seria amb la mateixa significació, sinó en el cas de les vanites, per exemple, no la faria com el que són en si, sinó que ho prendria com una referència a un caràcter més taciturn, o existencialista, o el que sigui, però no seria un estudi més profund. I ara passem a la tercera. La tercera problemàtica l'hem anomenat la no adequació del contingut, i per començar hem de parlar del sociòleg Marshall McLuhan, que ens diu que el medi és el missatge. McLuhan ens parla també sobre les extensions del nostre cos. Posem, per exemple, l'home de les cavernes, que rasca les parets amb una pedra. Aquesta pedra li serveix per comunicar-se i, per tant, és una extensió del seu cos. En l'era tecnològica en la que vivim, els smartphones i els ordinadors són les extensions del nostre cos, o fins i tot del nostre sistema nerviós, ja que funciona amb impulsos elèctrics. Aleshores, a través de les xarxes socials, és a través d'on reflectim la nostra manera de pensar. Aquestes extensions van lligades a un tipus de cultura que, com ja hem dit, és totalment contrària a la del nostre projecte, ja que, a part, aquestes extensions estan lligades a unes entitats i empreses que, evidentment, no són ideològicament neutres i que segueixen finalitats tant econòmiques i polítiques. I tot això ho podem veure doncs, en la gran quantitat de publicitat que trobem a les xarxes socials o en els milers de casos de censures. Bé, és important fer referència també a la idea d'obra de Walter Benjamin, que l'obra és allò que desprenen aquelles obres que són úniques o que tenen un què especial. Llavors, aquesta obra la veiem anul·lada a causa de la reproducció tant tècnica com digital, en el nostre cas, en les xarxes socials o en qualsevol altre medi. El que fa és que descontextualitza aquestes imatges de manera que les converteixen en una imatge més visual, despullada i sense cap valor ni artístic ni temporal. Llavors, és important fer referència a aquesta cita de John Berger, que ens resumeix en dues línies quina ha sigut la causa de la lleu difusió que ha tingut el nostre projecte i que, per tant, justifica l'anul·lació de la idea d'aura que ens planteja Walter Benjamin per part de l'era tecnològica que estem vivint. Que diu, per primera vegada en el temps, les imatges artístiques s'han convertit en quelcom efímer, extens, insubstancial, accessible, buit de valor i lliure. Aquestes ens envolten de la mateixa manera que ho fa el llenguatge. Vull, per acabar, farem referència altra vegada a la idea de simbolisme que ens planteja Irving Goffman, que ens diu que els usuaris valoren el contingut en funció a com aquest està valorat en la nostra societat i no pel contingut en si mateix. Per usuari, la finalitat de les xarxes socials és la de fer-se una imatge que per tant selecciona el contingut que li sigui a ell identificable com a símbol davant de la societat en la que viu. Posem, per exemple, una imatge d'una vanitas qualsevol, cap usuari la seleccionaria com a símbol que el representés i aquest fet passaria totalment en contrari amb qualsevol imatge de Leonardo da Vinci. Bueno, i per acabar, la meva companya es farà unes breus conclusions. Bé, tenim principalment tres conclusions, que és, bueno, dels temes que ja hem esmentat, que hi ha una clara dissociació entre alta i baixa cultura a les xarxes, i que aquestes estan dominades per la cultura de masses, que com hem dit busquen un contingut que diríem lleuger o de tipus d'esbarjo. I per últim, i important, la no democratització de les xarxes socials, que ve donada per diferents factors. Nosaltres, mentre duíem a terme el projecte, ens vam trobar amb diferents ofertes constants per part de les diverses plataformes de que si pagàvem X diners farien que el nostre contingut arribés a molta més gent, o que els hi sortís primer a les cerques o el que fos. Després, que el valor de la novetat sempre es valora més que la qualitat i que hem vist a les gràfiques que al principi era quan teníem la pujada d'interaccions. I per últim, que no tothom té el mateix accés a les xarxes socials, ja sigui per factors econòmics, per factors d'educació i edat, però no tothom podrà accedir-hi per trobar aquest contingut lliure que hem proposat nosaltres. Simplement volíem treure dues qüestions que s'han suscitat durant el període del nostre projecte. Una és a veure si hi ha una falta d'educació en aquest fet que són les xarxes socials, que ja no és tan nou.